Aquests dies s'estan ultimant preparatius per rebre els Reis d'Orient, però mentrestant els emissaris reials avancen molta feina i han començat a recollir ja les cartes dels infants. El Teatre Principal de Vilanova i la Geltrú és el punt escollit pel carter reial Eliseu per recollir els desitjos dels més petits. Importantíssim, urgentíssim i intransferible. Que vol dir que donarem les vostres cartes als Reis perquè vinguin a les vostres cases. L'Eliseu, el carter reial, explica als nens i nenes la feinada que tenen els Reis aquests dies per mirar de complir els desitjos de petits i grans. La seva oficina està instal·lada al Teatre Principal de Vilanova. Aquí es recullen les cartes i la resta d'ajudants comencen a fer feina. L'Eliseu i tota la seva resta d'ajudants han preparat també un espectacle que fa les delícies de petits i grans. La platea del teatre s'ha convertit en un món ple de màgia i il·lusió. Les entrades per accedir a aquest espectacle estan exaurides, però no cal patir. La gran cita de l'arribada de Ses Majestats als Reis serà el dia 5 a la tarda, des del Castell de la Geltrú, a 6:45 de la tarda. Quan la nit es fa més freda, quan t'abraces el meu cos i les llums de colors m'il·luminen nit i dia, les encens amb